Avui hem visitat la seu d'iniciativa per Catalunya Vers a la ciutat de Tarragona i hem volgut també parlar amb la candidata d'iniciativa a les eleccions municipals d'aquest mes de maig a la ciutat, Arga Santís. Què tal? Molt bé, tu? Doncs bé, Arga, amb l'Arga hem descobert coses interessants, ja ho veureu. Hem descobert, per exemple, el que faria Arga Santís només arribar a l'Ajuntament de Tarragona si arriba a ser alcaldessa. No us ho perdeu, és espectacular, eh? Ho trobes? A mi m'ha agradat. Bueno, no sé. Doncs escolteu l'entrevista amb Larga, que us ho passareu bé, que a més aprendreu el que vol fer Larga si arriba a ser alcaldessa de Tarragona el primer dia, només arriba al despatx, us sorprendrà realment, ja ho veureu. La podeu escoltar a Radio Ciutat de Tarragona i a la nostra web rctgena.cat.